Les sospites denunciades el mes d'abril passat per la Unió de Llauradors sobre l'ús de matèries actives de pesticides en els cítrics de Sud-àfrica i Mercosur, que estan prohibides en la Unió Europea, pareix que queden confirmades després de les analítiques posteriors efectuades i els resultats de les quals s'acaben de conèixer. Aquesta organització ha procedit a la compra de cítrics procedents de Sud-àfrica i Mercosur i els ha posat a un laboratori de la Comunitat Valenciana, autoritzat tant per la Conselleria de Sanitat Pública com la d'Agricultura per analitzar-los. Les proves analítiques són contundents i entre altres substàncies es troba la carbetamina, prohibit el seu ús en la Unió Europea des del juny del 2017. També destaquen aquestes proves que els cítrics de Sud-àfrica analitzats posseixen fins a 7 matèries actives de pesticides, la qual cosa posa de manifest que són menys sostenibles des del punt de vista mediambiental que els nostres. Després de l'estudi realitzat per la Unió de Llauradors, on demostraven que els citricultors sud-africans utilitzaven pesticides no autoritzats a la Unió Europea, la Unió, mitjançant analítiques en els lineals de supermercats, ha demostrat que els cítrics sud-africans i de Mercosur tenen pesticides no autoritzats en la Unió Europea. Després del treball realitzat per la Unió de Llauradors, anem a reunir-nos en supermercats per a que exigisquen als seus proveïdors que no subministren cítrics amb pesticides no autoritzats a la Unió Europea. Tot l'anterior demostra el que ja va denunciar l'abril la Unió i Abacu en el transcurs d'una roda de premsa. Avui, precisament, Carles Peri, secretari general de la Unió, s'ha reunit amb el president d'Abacu, Fernando Moner, per a traslladar-li aquests nous resultats. Després d'aquesta confirmació, la Unió es posarà en contacte amb les cadenes de distribució supermercats perquè rebutgen aquells cítrics dels seus proveïdors que continguen matèries actives de pesticides que no es poden emprar en l'àmbit de la Unió Europea. Així, el supermercats donarien mostra de sensibilitat cap als llauradors, però sobretot davant els consumidors.